Va. 4, 3, 2, 1. Fora. 100 metres. Molt bé, va, rasant amb dreta 10, 30. Rasant amb dreta 10, 30 metres. I esquerra 9. Surt dreta 10, 50. Esquerra 9, surt dreta 10, 50. I atenció al senyal. Esquerra 8, poc llarga. I 200 metres. 8, poc llarga. I 200 metres. El senyal dreta 5, llarga. Obre 8. Dreta 5, llarga. Obre 8. Seguit. Esquerra 5, poc llarga. 5, poc llarga. Obri 10. I esquerra 6, 5, poc llarga. Obri 10. I esquerra 6, 120. El senyal, esquerra 6, ras, per dreta 6, poc llarga, 6, ras, per dreta 6, poc llarga, per esquerra 6, per dreta 5, menys, dreta 5, menys, per esquerra 7, obre 9 i 100 metres, 7, obre 9 i 100 metres. Al final, esquerra 9, per dreta 10, llarga, dreta 10, llarga, surt a esquerra 10, 250, 250 aquí. I al final, esquerra 6, per dreta 2, esquerra 6, per dreta 2. Per esquerra 5, obri 10, i esquerra 5, esquerra 5, per dreta 3, 50 vistos, dreta 3, 50 vistos, i dreta 4, a la casa, dreta 4, per esquerra 9, resant tope, 20 metres, dreta 4, per esquerra 9, resant tope, 20 metres, i dreta 7, poc curta, seguit, esquerra 3, seguit, dreta 5, poc llarga, tanca 4, 5, poc llarga, tanca 4, i el senyal esquerra 3, tanca 4, i el senyal esquerra 3. Per dreta 5, obri 20 i dreta 9 curta, per el senyal esquerra 5, avall, esquerra 5, seguit. Dreta 5 curta, obri 40 i dreta 6 curta, per esquerra 4, per dreta 6, surt esquerra 9. I al final dreta 6, seguit esquerra 4, 70 vistos, esquerra 4 i 70 vistos. Al final dreta 3 llarga, per esquerra 8, 3 llarga, per esquerra 8, obri 20. I esquerra 4, 30, esquerra 4, 30. I dreta 9, poc curta, 100 metres, no poc curta, 100 metres. I al final, esquerra 9 i 120. Esquerra 9 i 120. I atenció, al final, esquerra 6, 50, esquerra 6, 50. I dreta 10, 350. Molt bé, va, el resant passat, 250. I atenció, que arribem a la rotonda, resant passat, 250. I atenció, arribem a la rotonda. Esquerra 6, surt dreta 10, va, frenem bé aquí, va, que això frena molt, va. Esquerra 6, surt dreta 10, 100 metres. El resant tope, 100 metres. I esquerra 10, llarga de 120, esquerra 10, llarga de 120. I 250. I atenció, dreta 9, llarga de 100, 50, 9, llarga de 100, 50. I dreta 10, curta. I 150, 10 curta i 150, i atenció, frena al final, senyal dreta 7 per esquerra 5, obri 10, esquerra 5, obri 10, i esquerra 9, seguit, dreta 10, per esquerra 9, llarga dins, esquerra 9, llarga dins, per atenció, dreta 1, i arribem a la cantina, dreta 1, i arribem a la cantina, molt bé, Ramon, vam cap aquí, va. Molt bona, senyor, dreta 5, 30, i esquerra 10, 70, esquerra 10, 70. I al final, dreta 9, 70 metres. I el senyal esquerra 4, obri 50, esquerra 4, obri 50. I esquerra 5, poc curta pel pont, esquerra 5, poc curta pel pont, 70. I unes enllaçades, dreta 9, per esquerra 9. Dreta 9, per esquerra 9, per dreta 10 i 150, i 150. I atenció, el senyal, dreta 3, per entrant, esquerra 5, poc llarga, tenca 2. Dreta 3, per entrant, esquerra 5, poc llarga, amb el pari d'aquesta, tenca 2. 5, poc llarga, tenca 2 aquí. Per dreta 6, poc curta, dreta 6, poc curta, 30. I esquerra 4, seguit, esquerra 4, seguit, dreta 9. Obri 100. Molt bé, nen. Va, dreta 10, poc, llarga, tenca 9 i 270 vistos fins a la font. I a la font, dreta 10, curta, dreta 10, curta, seguit. Dreta 10, curta, seguit, esquerra 10 i 150. 150 aquí, va. I atenció, el resant passat 70, i esquerra 9, obri 20, i esquerra 6, curta. Esquerra 9, obri 20, i esquerra 6, curta. 6, curta aquí, seguit. Dreta 8, ras d'hora, seguit. Esquerra 10, per dreta 10, ras. Per esquerra 10, per esquerra 10. I atenció, el resant passat 40, dreta 5, menys ras. 40 metres i dreta 5, menys ras, seguit. Esquerra 9, i 150. I al final, el senyal, dreta 6, ras, dreta 6, ras i 120. Sí, res, aquí, 120, molt bé, Ramon, va.
I Esquerra 9, al final, Esquerra 9 i 120 més. I dreta 10, surt a esquerra 10, obrir 50, dreta 10, surt a esquerra 10, obrir 50, i al final esquerra 7, poc curta, 7, poc curta, seguir, dreta 9, poc curta, obrir 50, 9, poc curta, obrir 50, i atenció, el senyal, dreta 4, per esquerra 6, seguit. Dreta 10, poc curta, 50, 10, poc curta, 50, i el res han passat 20 metres, esquerra 10, surt, dreta 10, esquerra 10, surt, dreta 10, per esquerra 9, per dreta 10, 100, i atenció, al final, el senyal esquerra 2 per dreta 1. Ja arribem a la paella, va. Esquerra 2 per dreta 1. 40. Molt bé, va. Amunt, esquerra 9 poc curta. Seguit, dreta 5. Seguit, esquerra 5 curta. Esquerra 5 curta. Per dreta 9. Per dreta 9, 100. Al final, esquerra 8 poc llarga, tenca 5. 8 poc llarga, tenca 5. Per dreta 9 curta, obri 20. 9 curta, obri 20. I al final, dreta 4. Per esquerra 6. Obri 10, i esquerra 6 curta, obri 20. I esquerra 7, obri 20, i esquerra 5 poc llarga, 5 poc llarga. Per dreta 5 poc llarga, tenca 2, 5 poc llarga, tenca 2. Per esquerra 9, obri 50, tenca 2, i esquerra 9, i obri 50. I al final esquerra 5, per dreta 5 poc llarga, esquerra 5, per dreta 5 poc llarga. I el senyal esquerra 1, esquerra 1, per dreta 7, 120 vistos. Dreta 7, 120 vistos. Molt bé, va. Al final dreta 2 poc llarga, 2 poc llarga. Seguit. Seguit, esquerra 5. Seguit. Dreta 4, per esquerra 5, ras. Esquerra 5, ras. Per dreta 5, 30 metres. I esquerra 7, per fora, tenca 5, poc curta. Per fora, tenca 5, poc curta. 30 metres. I el senyal dreta 3, poc llarga. El senyal dreta 3, poc llarga. Obre 5. Obrir 50. I dreta 6, per esquerra 4, poc llarga, tenca 2. Esquerra 4, poc llarga, tenca 2. I obre 5. Tenca 2 i obre 5. Per dreta 10, seguit esquerra 5 curta bona, 50, i dreta 10, obri 30, i el senyal dreta 5 curta, dreta 5 curta, per esquerra 3, obre 6, 3, obre 6, seguit, dreta 7, ras, obri 30, 7, ras, obri 30, i dreta 6 curta, dreta 6 curta, per esquerra 9, obri 10, esquerra 9, obri 10, i esquerra 5 poc llarga, per el senyal dreta 5, tenca 2, dreta 5, tenca 2, per esquerra 5, 50 vistos, esquerra 5, 50 vistos. El senyal dreta 2, 30 metres, i esquerra 2, poc llarga, després, esquerra 2, poc llarga, obre 6, poc llarga, esquerra 2, poc llarga, obre 6, poc llarga, i 40 metres, i al final, dreta 7, obri 20, dreta 7, obri 20, i atenció, senyal dreta 3, 7, obri 20, i el senyal dreta 3, seguit, dreta 3, aquí, seguit, esquerra 6, llarga de 20, 50, 6, llarga de 20, 50, i al final, dreta 5, llarga, dreta 5, llarga, seguit, esquerra 6, curta, obri 40, esquerra 6, curta, obri 40, i a la valla, esquerra 5, poc llarga, 30. Esquerra 5, poc llarga, 30. I el senyal, dreta 2. Dreta 2, per entrant, esquerra 6, poc llarga, tenca 5, curta. Dreta 2, i entrant, esquerra 6, poc llarga, tenca 5, curta. Seguit, dreta 2. Seguit, dreta 2. Seguit, esquerra 10, obri 30, i esquerra 6, poc curta. Esquerra 10, obri 30, i esquerra 6, poc curta. 6, poc curta, obri 20. I esquerra 5, curta. 5, curta, per dreta 2. 5, curta, per dreta 2. Seguit. Esquerra 2. Obri 10 i esquerra 8. Esquerra 2, obri 10 i esquerra 8. Per dreta 4, surt esquerra 9. Per dreta 5, surt esquerra 9, per dreta 8. 50 i al final esquerra 10, obri 10 i el senyal esquerra 4, poc llarga. Tenc, obre 6, obre 6. Per dreta 10, surt esquerra 10. I al final dreta 6, 50. I esquerra 6, curta, obri 50. I el senyal esquerra 2. I el senyal esquerra 2. Seguit. Dreta 6, obri 50, i dreta 10, 100, dreta 10, 100, i al final dreta 2, per d'hora, esquerra 5, 50, dreta 2, per d'hora, esquerra 5, 50, i dreta 2, seguit, entrant esquerra 6, poc llarga, tenca 5, entrant esquerra 6, poc llarga, tenca 5, seguit, dreta 7, curta, 7, curta, i 120 vistos, i dreta 3, poc llarga, per esquerra 2, 3, poc llarga, per esquerra 2, per dreta 5 per dins, 40, dreta 5 per dins, 40, i esquerra 4, seguit, dreta 8 per esquerra 7 curta, hòstia puta, ara què passa, tio? Tranquil, tranquil. Va, dreta 8 per esquerra 7 curta, per senyal entrant dreta 4 poc llarga i 50, dreta 4 poc llarga i 50, i entrant esquerra 6 llarga de 20, tenca 5, 6 llarga de 20, tenca 5, i obre 9 llarga de 20, 100 metres, i al final dreta 2, seguit, esquerra 5 curta,
Dreta 2, seguit. Esquerra 5, curta. I 100 metres. I atenció, entrant dreta 5, poc llarga, tenca 3 a la pilona, ojo. Ojo aquí, tenca 3, 40 vistos. I dreta 7, seguit. Esquerra 6 i 100 vistos. Esquerra 6 i 100 vistos. I al final, el senyal esquerra 3, obrir 30 i esquerra 7. Obrir 30 i esquerra 7, seguit. Dreta 5, poc curta. Dreta 5, poc curta. Surt a esquerra 10. Per dreta 7. 5, poc curta, surt a esquerra 10 per dreta 7. I al final, esquerra 4, menys. 30 metres. I esquerra 10, per dreta 8, surt a esquerra 10. Dreta 8, surt a esquerra 10. Per dreta 8, poc curta, obrir 50. 8, poc curta, obrir 50. I al final, dreta 7, per esquerra 5. Dreta 7, per esquerra 5. Seguit, dreta 9, obrir 50. I dreta 5, seguit esquerra 3, obrir 10 i esquerra 10, 70. Esquerra 3, obrir 10 i esquerra 10, 70. I dreta 10 per esquerra 8. Dreta 10 per esquerra 8 i obre't. Tenca 3, aquesta tenca 3, dreta 8, obre't, tenca 3, 50. I entrant esquerra 8 llarga, per dreta 7 llarga, esquerra 8 llarga. Per dreta 7 llarga, 30 metres i al final esquerra 4, seguit. 7 llarga, 30 i al final esquerra 4, seguit. Dreta 4, per esquerra 8, curta. Obrir 40, esquerra 8, curta, obrir 40. I esquerra 5, poc llarga, 5, poc llarga, seguit. Dreta 8, per esquerra 6, 30 metres. Esquerra 6, 30 metres. I dreta 6, seguit. Entrant esquerra 7, poc curta, tenca 5. 7, poc curta, tenca 5. I a la casa, dreta 6, no tallar, obrir 40. I dreta 7, llarga, dreta 7, llarga. Per esquerra 4, poc llarga. 4, poc llarga. Per dreta 4. Per esquerra 6, llarga, dreta 4, per esquerra 6, llarga, seguit. Dreta 5, per esquerra 5, ras, obrir 40, esquerra 5, ras, obrir 40, i esquerra 5, ras, per dreta 6, poc curta, esquerra 5, ras, per dreta 6, poc curta, obrir 20, i el senyal dreta 6, poc curta, per dins, per el senyal esquerra 4, per dreta 9, per el senyal esquerra 5, 50, esquerra 5, 50, i dreta 5, poc llarga, ras, menys, per esquerra 10, menys aquesta, per esquerra 10, per dreta 10, per esquerra 9, obrir 70, i esquerra 3, poc llarga i final, final. Esquerra 3, poc llarga i final, final. Puta. Bé, tranquils, tranquils.